La primera vegada que vaig sentir parlar de Joana d'Arc va ser un divendres, al mercat de Montornès, a un joglar francès que cantava la història d'aquella noieta, que havia fet coronar rei de França el pretendent Carles d'Orleans. La història em va fer somniar, però el diumenge, a missa, mossèn Benedicte va dedicar el sermó a parlar contra aquella noia que s'havia vestit d'home, amb armadura i cota de malles, i que havia lluitat espasa en mà com si fos un soldat. El rector ens va advertir que no ens deixéssim enganyar per les cançons mentideres dels joglars. Encara que els francesos veneressin el record d'aquella Joana d'Arc, els bisbes l'haurien cremat per heretge. Si aparegués aquí a Catalunya una noia descarada que es vestís de soldat i fes la guerra, la Inquisició la condemnaria per anar tan en contra de les normes de decència que predica l'Església. Jo crec que va ser la insistència del mossèn la que va fer créixer la meva imaginació i em va crear un desig tan viu com impossible de ser una heroïna com la francesa Joana d'Arc. De guerra ja en teníem, aquí al Vallès. La revolta dels germans remenses havia deixat de ser una simple protesta contra els mals usos feudals i s'havia convertit en un alçament armat. S'havien cremat castells i s'havien parat emboscades als agutzils que cobraven els impostos abusius. Cada setmana hi havia un fet d'armes en un punt o un altre de la comarca. Jo coneixia alguns dels remenses partidaris de la revolta i vaig pensar que em seria fàcil unir-me a ells i combatre al seu costat, però em vaig equivocar. Tots pensaven com mossèn Benedicte, que una dona no tenia res a fer-ne en un combat militar. Fins i tot la vella Paula, la ramallera, quan li vaig comentar la meva decepció, em va parlar dels grans perills que correria una noia soldat, que d'immediat es convertiria en la diana de totes les venjances. Tots els rebels arrisquen la vida quan fan la guerra als senyors, li vaig dir. La vida, sí, em va respondre la Paula, però una noia arriscaria moltes coses més. L'opinió de la Paula em va treure del cap tot allò que em maquinava, anar al nord de Catalunya a unir-me a la tropa en rebel d'en Francesc Bartallat. Em vaig proposar, però, convèncer a 10 joves remenses perquè s'unissin a la rebel·lió. Vaig dedicar moltes hores a parlar amb uns i amb els altres, amb els xicots més valents del poble, explicant com eren injustes les lleis feudals. Ho feia tan bé que els nois em van convidar a parlar a les reunions secretes dels síndics remenses. Quan jo hi parlava, sentia com s'encenien els seus cors, veia els seus ulls brillar, els seus caps confirmar cada una de les meves paraules. Quan jo marxava de la reunió, sabia que els havia omplert d'arguments per a dur la lluita fins al final. Vaig tenir la precaució, però, d'amagar sempre el meu nom. Sabia que els senyors enviarien sicaris a matar la gent compromesa amb la revolta. I va ser precisament aquest anonimat el que va fer sorgir llegenda sobre mi. La gent va començar a parlar d'una fadrina ferrenya que dirigia la revolta remensa al Vallès. Es deia que hi participava als combats, que havia matat personalment més de 100 guàrdies i que havia vençut en duel personal a 3 marquesos. Els soldats de la Diputació gallejaven del que em farien el dia que em capturessin, però a l'hora del combat tots desitjaven no haver-se trobat amb aquella fura invencible i miraven amb desconfiança la cara de cada adversari per saber si era un home, un soldat normal o si era la terrible fadrina ferrenya. Va arribar al punt que m'atribuïen el do de la ubiquitat, com en Francesc, com els sants que fan miracles. Juraven que m'havien vist a la mateixa hora a 2 llocs diferents de la comarca, sempre dirigint combats victoriosos sobre els exèrcits dels nobles. Els més devots de la fadrina ferrenya van arribar a dir que en realitat era la Verge Maria que ajudava els remenses a alliberar-se. Als mercats dels pobles es van començar a vendre estampetes amb el meu nom. Tot plegat em feia riure. Jo continuava fent la meva feina, anava de punta en punta del Vallès, escampant les consignes dels rebels i, de vegades, transportant farcells d'armes, amb l'ajuda d'un roquet blanc i de 2 pallisses velles, més rebels que el propi Bartallat, que fingien ser senyores que viatjaven amb una criada, o de vegades monges que viatjaven acompanyades d'una novícia. Elles eren les úniques que sabien la meva identitat i mai van sospitar de nosaltres.
L'any 72, però, la revolta remença es va aturar. El rei Joan va rendir Barcelona, no va complir les promeses d'atendre les demandes palleses, però els combats van parar tot el Principat. Les terres de la Garrotxa, de l'Osona i de Banyoles continuaven sota el control dels rebels, però la lluita es va calmar a l'espera d'aclarir els objectius. Jo vaig pensar que el meu temps ja havia passat. Vaig fer cas als meus pares i em vaig casar. Però mai li vaig dir al meu marit que havia estat jo aquella fadrina ferrenya de la que es contaven tantes meravelles. La llegenda, però, no ha parat de créixer. Continuen corrent les històries de la fadrina, més inflades que mai. És un dels motius preferits dels joglars, que van de mercat en mercat cantant rondalles. M'atribueixen tantes victòries militars que hi ha qui em considera el més gran dels generals que ha tingut aquest país. Ja veieu, a mi, una noieta que ni tan sols sap de lletra. Fins i tot m'atribueixen miracles. Als joglars venen estampes de la fadrina ferrenya, on apareix una noia semblant a la Verge Maria, vestida amb armadura i casc i brandint una espasa coberta de sang. És molta la gent que té una d'aquestes estampetes a l'altret de casa, al costat de les figures dels sants, de les medalles i els escapularis, i que li resa amb devoció. M'inquieten aquestes pietats, perquè són creences falses i temo que siguin herètiques. Però també penso que Déu, nostre Senyor, no me'n donarà comptes. La revolta remença, tanmateix, està aturada, però no està morta. En Pere Joan Sala, un pallès de Granollers de Rocacorba, oncle del meu veí, en Bartomeu Sala, diu que el rei ens ha enganyat i que haurem de tornar a prendre les armes. Jo no sé què passarà, però es podria encendre la guerra de nou i potser tornaran a fer falta les activitats de la fadrina. Potser caldrà que li expliqui algunes coses al meu marit, per tal que m'ajudi a fer aquella feina meva tan especial. Potser tornaran a ser útils les llegendes que em confonen amb la Mare de Déu. Quin soldat de la Diputació s'atreviria a combatre contra la Verge Santa?